Bones tardes, som Miquel Gilbert, d'aquí del restaurant Cap Mar de Manacor, i en col·laboració amb varietats locals d'aquí de Mallorca. Avui vos prepararem una col frita amb carabassa i botifarró. Ingredients: la col borratxona, carabassa, col fori. Després tindrem botifarró, tindrem un pot de xulla, tindrem panses, tindrem pinyons i un pot d'oli d'oliva. Antigament, aquesta recepta, jo quan te la van mostrar, me deien, aquesta recepta l'has de fer en saïm vermell de caldera. I jo dic, no ho sé els clients que diran, perquè el saïm ja sabem que és molt pesat. Però bueno, amb oli està fantàstica. I a part, si és un bon oli d'aquí de Mallorca, com aquest del Bocassa, vos seria fantàstic i la digestió serà molt més lleugera. La col ha de ser borratxona, perquè és interessant que sigui borratxona i ha de ser en l'època que hi ha col borratxones, que realment és a principi d'hivern, quan comença l'hivern i quan acaba l'hivern, que n'hi ha. Hi ha tanta diferència en el plat, dins la textura, en el gust. La col borratxona és molt més suau de gust, és molt més lleugera a l'hora de fer la digestió, perquè les cols tenen una digestió pesada. Per tant, jo crec que és la col per excel·lència dins la meva cuina. Molt bé, el primer que farem serà trossets la xulla per una ració més o menys com es bastarà, un tros així, perquè hem de pensar que també hi posarem botifarró. Nosaltres el que no hi posem és la colna, perquè mos embull un poc el plat, perquè la colna queda cruixent i volem que sigui tot una cosa un poc melosa. Per tant, la descartam i traiem la panxeta a daus, no massa grossos, més o menys de mig centímetre per cada part, i després, seguidament, el que farem serà un botifarró. El pelarem. Aquests botifarrons fan una horeta, són fets d'avui, a més. D'aquí de la carnisseria del costat, tenim unes al·lotes al costat que tenen una carnisseria fantàstica, que Nicolau. Tots els productes seus, els pols són seus, perquè fan elles les matances i mos duen moltes coses. El botifarró el tallarem també a davets, un poc més petit, perquè mos quedi el botifarró sí que s'ha de fondre un poc més petit que la panxeta. I, bueno, la col fora i la carabassa ja l'hem tallada. És important no tallar-la molt grossa, perquè necessitem que, per exemple, la carabassa, això és la mida que va bé, se cogui tot d'una, perquè si no se fondria i faria una pasteta. Igual que la col fora també ha de ser tallada petiteta per trobar el cruixent aquest que cercam. En canvi, la col està tallada petita, però com tots sabem, quan posem la col en calentó, mos baixa i mos quedarà com a menys de la meitat del que tenim aquí. Ja tenim l'oli calent i posant la xulla, el primer de tot, que se vagi sofregint, i hem de tenir paciència per sofregir els ingredients. Hi posem un poquet de sal i pebró. Ara, quan ja està mig sofregida. Molt bé, ja tenim la panxeta a punt. Ara el que farem serà retirar-la, com hem dit abans. La deixarem aquí i posarem a sofregir la carabassa. Encara que aquest oli ja mos té aquests aromes de porc. Ho reservam aquí de vora la xulla. I ara hi posarem la col fora. I el mateix procés, que se faci fent. Que torni un pot tendre. I en la col fora el que sí podem posar és aquest botifarronet de pot negre que tenim, que mos traurà un pot de suc també. I li donarà gust. Perquè el botifarró sí que necessita sofregir una estona també. La reservarem aquí en la resta dels ingredients. I ara pinyons, que se torrin un poquet. I panses, que se torrin un poquet.
un poquet d'oli. Abans aquesta recepta se feia en saïm de caldera, en saïm vermell. El saïm de caldera és el que queda dins la caldera d'haver bollit els botifarrons. Per tant, evidentment és un saïm més oscur, és un saïm molt més substanciós, és un saïm no que té més grassa, perquè té la mateixa grassa que inclús te diria que l'altre té més grassa perquè tot és grassa, perquè els botifarrons també duen carn i duen entranya d'esporc, no? Per tant, el saïm de caldera és més fort, és més pesat de gust. La qüestió que el vaig provar de fer el saïm de caldera, pesadíssim. Després el vam provar de fer el saïm normal, no tan pesat, però era pesadet. I vam trobar el nostre aliat en oli d'oliva. No? I ara ho fem realment amb oli d'oliva perquè tenen en compte que du botifarró, du xulla i ja té bastanta grassa. Per tant, jo crec que amb oli d'oliva és un plat molt equilibrat, molt més equilibrat que en saïm. Ara ja tenim això pràcticament, les panses ja se comencen a inflar, els pinyons ja comencen a estar torrats i afegirem la col. Com podeu veure, de col n'hi ha aproximadament el doble dels altres ingredients. Però ja veureu com us quedarà, no res. I més, ara aquí posarem un poquet de sal i pebró, que us ajudarà a treure l'aigua i mos quedarà molt més poc que col. I ja com a ingredient final hi posarem un poc de tots els sabors d'aquestes espècies de matances. Ara ja quan la col està preparada, hi marcam tota l'altra, tota la grasseta, aturem el foc i aquí ho tenim. Aquí tenim aquest plat molt estimat del meu amic en Miquel Esbarbaret, que m'ho va ensenyar fa ja una bona partida d'anys. Col frit en carabassa, botifarró, panses i pinyons. Bon profit!